Vídeo número 9, segona part, polígons regulars. Els polígons regulars són polígons que tenen els costats i angles iguals. Per dibuixar un polígon regular disposem d'una icona específica, la icona polígon regular. Vaig a començar traçant un pentàgon regular, és a dir, un polígon que té 5 costats iguals. Amb la icona polígon regular activada anem a dibuixar el costat de base i ara em pregunten el nombre de vèrtexs. Com jo vull dibuixar un pentàgon regular, posarem 5 vèrtexs. Fixem-nos el que apareix a la vista gràfica. Aquí tinc la figura. Tinc, per tant, un polígon, aquest pentàgon, que té àrea 27,53 unitats quadrades i de costat que mesura 4 unitats. 1, 2, 3 i 4 unitats. Anem a traçar ara un triangle equilàter. Té, per tant, 3 costats iguals. Activem polígon regular, dibuixem el costat de base, que mesura, per tant, 2 unitats, i ara em pregunten els vèrtexs. Com jo vull dibuixar un triangle equilàter, posem aquí 3 vèrtexs. Acceptem, i aquí tinc, per tant, el triangle equilàter. Ara vaig ordenar els objectes segons el seu tipus, serà més fàcil de treballar a la vista algebraica. Obrim aquí, aquest desplegable, ordenar segons tipus d'objecte. Tinc els dos polígons, polígon 1 el pentàgon, polígon 2 el triangle equilàter. De costats, el pentàgon té, cada costat té 4 unitats i el triangle té, cada costat mesura 2 unitats. Vaig a fer desaparèixer, vaig a eliminar el triangle equilàter. El selecciono, suprimeixo. Ara veiem el que podem fer a la vista gràfica. Si jo selecciono i moc el punt A o el punt B, mireu el que passa. Varia la forma del pentàgon, varia el que mesura cada costat del pentàgon i també mesura la seva àrea. Anem a fer desaparèixer les etiquetes d'aquest pentàgon. Selecciono el botó dret, mostrar etiqueta, apareixen totes. Ara ve la segona vegada, mostrar etiqueta, ara sí que desapareixeran totes. Totes les etiquetes corresponents al nostre polígon. Vaig assignar-li a aquest polígon un color blau. Selecciono la vista algebraica al polígon, botó dret, propietats, anem a color, un color blau, màxima opacitat. I ara assignarem a cada costat un color diferent al color blau. Per exemple, un color vermell. I ho farem de forma diferent al que hem vist a l'anterior vídeo. Ho farem de la següent manera. Selecciono segment i li assigno un color, per exemple, vermell. Tracem manualment aquests segments, aquests costats. Comencem per aquest d'aquí, a continuació aquest d'aquí, segon segment, tercer, quart i cinquè. Elimino les etiquetes, botó dret, aquí ens apareix un menú que no correspon, evidentment, al que jo havia seleccionat, la vista gràfica, per tant vol dir que t'ho has repetit. Selecciono el nostre pentàgon, botó dret, mostrar etiqueta, segona vegada, i ara desapareixen les etiquetes. I ara vaig amagar els punts d'aquesta figura. I per fer això anirem a la vista algebraica, selecciono els punts, botó esquerre, i ara botó dret, mostrar l'objecte. La resta ho hem de fer manualment.
selecciono aquest punt d'aquí, faig el mateix amb aquest i finalment amb aquest.